Doncs res, un any més, estem aquí als Impacte. Aquest any l'impacte serà força diferent, ja que la Covid ens ha marcat absolutament tot el desenvolupament del que buscàvem al festival. Hauran estat uns premis, això és el primer que ens ha canviat, han estat reconeixements, no tant premis, i el segon que ha canviat jo crec que té molt a veure amb com volem posicionar el festival, no? Al final el que s'intenta és moure tot el talent i fer comunitat en l'àmbit de Barcelona, i això, encara que sigui online, aquest any crec que ens n'hem sortit bastant. Ara faltarà veure què passarà quan puguem reactivar el festival i fer-lo presencial. Pel que fa al sector, doncs, jo crec que les ponències acaben sent un exemple molt clar del que li passa al sector, no? El sector està en un procés de transformació digital, jo diria que de disrupció brutal, i per tant ens estem redefinint tots, siguis quin siguis, com a player de negoci, o sigui, formis part del que formis part. Crec que aquesta està sent l'essència de tot el festival. I poc més a explicar. Seguiu connectats i per molts anys més de Sitges Next i d'Impacte.